Gràcies, president. Vull començar per donar les gràcies als diputats Jordi Ribas i Bea Silva per les seves aportacions i predisposició a arribar a acords que han contribuït i no poc a millorar la moció. De ben segur entendran que passi de puntetes per les esmenes perquè s'han fet afirmacions molt greus avui aquí. És conegut que la dreta i l'extrema dreta de la Càmera, i no m'hi refereixo a les sigles, sinó a la línia política de les intervencions, volen importar màquines de treballar les que neguen la seva condició humana. Això no és política de migració, això és esclavatge. I que no tinguin cap dubte que ens trobaran al debat per combatre-la dia a dia. I, naturalment, cal tenir en compte que la manca d'alternatives habitacionals vulnera els estàndards mínims de protecció social i no es poden emmascarar l'autonomia municipal, que no empara la vulneració de drets humans ni tampoc l'abandonament de les competències. No es pot governar amb desnonaments, propaganda i discursos d'odi. Això sí que és hipocresia política, perquè vostès s'emboliquen a la legalitat per fer això. Miri, diputada Domingo, jo entenc que vostè faci una ullada superficial a la moció, perquè la moció els posa al davant del mirall de les seves polítiques municipals racistes i aporofòbiques, com les que aplica l'Ajuntament de Martorell en una irresponsabilitat total, negant el dret universal a l'aigua a la seva ciutadania i, per tant, és lògic i normal. I, d'altra banda, primera qüestió, jo no he nomenat cap alcalde i no ha estat accidental. Segona qüestió, l'incompliment de la normativa internacional que protegeix els desallotjaments forçosos com a eina de caràcter extraordinari estableix que s'ha de donar alternatives habitacionals i vostès no han fet res de tot això. Mirin, la veritat és que en aquests moments tanta inhumanitat, i acabo, president, però permeti'm un moment, tanta inhumanitat, tanta crueltat o el grau de cosificació de les persones destinatàries de les seves acusacions generen una tristor molt gran, tan gran que falten les paraules. Així que les manllevaré d'algú altre. I acabo amb una referència a un gran, el mestre Miyazaki, que en una obra com Porco Rosso posava en boca del Marco, el seu protagonista, un pilot d'avió a la Itàlia de Mussolini, les següents paraules. Els hi diré en castellà perquè ho entenguin. Mejor cerdo que fascista.